Tenim moltes tasques, moltes diferents, però una d'elles és la protecció enfront infeccions. La vacuna de la grip és una vacuna que jo, d'una forma inequívoca i, com diríem els de legal, indubitada, o sigui, sense dubte, jo crec que el personal sanitari se l'ha de posar. Per què? Primera, a nivell personal, perquè té molts riscos, doncs els que estan a urgències, perquè et mous per un hospital, perquè un ascensor pot ser un lloc on les gotes que et contagien del virus doncs, t'infectin, etc. És a dir, per protegir-te tu. Això és d'una forma individual. Però d'una altra, per ètica i fins i tot per algo que no és exactament ètica, però que des de fa 20 anys està agafant molta força, sobretot en països com els Estats Units, que és per professionalisme, per actitud d'aquell col·lectiu professional davant de la vida. És a dir, tu has de practicar amb l'exemple i, per tant, amb la mesura que puguis, has de protegir el teu entorn. Imaginem-nos una epidèmia de grip massiva. Home, el que hem viscut amb la pandèmia, quan un hospital es buida de personal perquè tenim massa personal malalt, i és un problema de salut pública perquè ja no tenim treballadors per atendre una societat amb massivament gent malalta. Per tant, com a professionals, el missatge és clar. Vacuna, rentat de mans i altres mesures higièniques.